Hola, sóc la Emília de la companyia de teatre de titelles Pea Green Birds de Barcelona. Enguany us presentem la nostra última obra que porta per títol Soc una ciclopeta i està inspirada en un fragment de l'Odissea d'Homer, en concret el personatge del Cíclop, que és un ogre amb un sol ull. La protagonista de la nostra història es diu Odeta. És una nena que pateix assetjament escolar. Odeta porta un pegat i només pot veure amb un sol ull, però fa un viatge imaginari i es capbussa en la història de l'Odissea d'Homer i visita la cova del Cíclop. Per tant, en aquesta obra podeu treballar aquest gran clàssic de la literatura universal, que és l'Odissea. Aquí us ensenyo un exemplar de l'Odissea explicada als infants per l'editorial EDB, i també podeu treballar el tema de l'assetjament escolar. Doncs bé, espero que us agradi aquesta proposta i ens veiem al SAT el 17 i el 18 de novembre. Gràcies!